Bé, imatges del dia d'avui des del nord-est de l'illa d'Eivissa i imatges de Pou d'Esllo, a Santa Eulària del Riu. Molta tranquil·litat, avui de fet 33 graus cap al nord d'Eivissa, amb una situació de cel bastant destapat. Sí que es veurà que aquestes pròximes hores notarem el retorn d'una mica de calitja que segurament no arribarà a les concentracions d'aquells darrers dies que varen viure, però deixarà l'ambient una mica més entrebolit. Bon vespre, avui ha estat un dia de contrastos. Començàvem la jornada amb una baixada de les temperatures mínimes que ha fet bastant més bon dormir, principalment a punts d'interior de cada una de les illes, i després els valors màxims sí que es veurà que s'enfilaven més que durant el dia d'ahir, arribaven fins i tot a superar els 37 graus. Aquest cap de setmana pensam que tindrem dues meitats més o manco diferents. Demà farà calor en el conjunt de les illes, de fet bastanta, cap a l'interior nord de Mallorca fins i tot podem arribar a fregar els 38 o 39 graus, en canvi diumenge un passadís de vent del nord-est refrescarà l'ambient a la meitat nord de cada una de les illes, però no ho notaríem tant al sud. Ja seria dilluns, quan la cosa se'n vagi de mare i segurament arribarem a superar els 40 graus. De moment, repassam els registres d'avui, perquè així mateix s'han enfilat cap a l'interior de Mallorca, molt selectivament cap a l'interior de Mallorca, aquests registres de 36-37 graus. Després, cap al ponent d'Eivissa, també teníem aquests 33 a Sant Antoni, o cap a l'interior de Menorca, on demà pensam que també han de pujar les temperatures, en teníem 33. Cap a Formentera ens quedàvem amb aquests 32, uns registres que segurament demà en conjunt seran una mica més alts. Repassam ara fotografies del dia d'avui, començam il·lustrant aquestes fotografies amb aquesta sortida del sol que teníem des del port de Pollença, ben a primera hora del dematí. Bona visibilitat, avui cel bastant net, aquí ho teníem, un cel bastant blau des de Ciutadella, això malauradament ha de canviar aquestes pròximes hores, veure que no arribarem a tenir un cel molt blanquinós, però ja no serà allò que hem viscut avui. Darrera fotografia del cap vespre d'avui des de Porto Pi. Veiem les imatges del Meteosat, d'allò que ha passat aquestes darreres hores. Com podeu observar, bona part de la Mediterrània Occidental, tota la Mediterrània i bona part del continent europeu, amb absència de núvols. Realment teníem una situació molt destapada en el conjunt del continent europeu i no pensàvem que això hagi de canviar gaire a curt termini. Com això no ha de canviar a Europa, partim als Estats Units. Anem a veure imatges de Califòrnia, de fet d'una platja que podria semblar el nom d'una platja de les Illes Balears. És la platja de Sant Onofre, i com veus la protagonista és aquest tauró que veus en aquestes imatges, no sé qualque vegada a un nedat entre taurons, però aquesta gent que practicava surf no semblava gaire preocupada, era un tauró blanc, però també és vera, insistim, deim una altra vegada, que els taurons blancs rara vegada ataquen a les persones, i sembla que aquests surfistes ho tenien present. Curioses les imatges. Veiem l'isobàric previst per aquestes pròximes hores, un isobàric que ve bastant càlid, amb aquestes isotermes que han de progressar cap al nord aquestes pròximes hores, però fixeu-vos en aquest petit front perquè generarà aquest parèntesi en vista diumenge de la mà d'un lleuger passadís de vent del nord-est, però suficient com per fer refrescar l'ambient a la vessant nord de cada una de les illes. Ara bé, a partir de dilluns, fixeu-vos, l'isoterma de 30 graus, uns 1.500 metres, tornarà a bascular cap al nord de manera més decidida, i això farà que en el conjunt de les illes notem una pujada clara de les temperatures, tant de dia com també de nit. S'acabarà aquest bon dormir i de dia superaríem probablement els 40 graus a partir de dilluns, i sembla que això es podria allargar com a mínim fins a mitjan setmana. Temperatura de l'aigua, aquells que vulgueu anar a fer un cafè aquest cap de setmana, la trobareu bastant càlida. De fet, l'anomalia és destacable en aquest sentit, sobretot a la vessant sud de cada una de les illes. Com veus, al sud de les Pitiuses, de Mallorca i a Menorca, fins i tot arribam a 29 graus de temperatura superficial de la mà. En canvi, al nord, principalment de Mallorca, sí que trobaríem la mà una miqueta més fresqueta, al voltant del 26. Penseu que diumenge, tant al nord de Menorca com al nord de Mallorca, tindrem una certa alteració marítima amb àrees de maró per mort d'aquest passadís de vent del nord-est que hem comentat. Tot plegat, la previsió d'aquest mapa de símbols en vista demà destaca sol, demà tornem a tenir un dia molt assolellat, amb un ambient encara net, sobretot durant la primera meitat del dia, és vera que durant el cap vespre ja podem tenir el cel una miqueta més blanquinós. Les temperatures mínimes no canviaran, per tant, en conjunt continuarà fent bon dormir, mentre que les màximes sí que s'enfilaran. De fet, podem arribar a fregar els 39 graus a punts del nord de Mallorca, per tant, una temperatura bastant elevada, amb un vent que bufaria en conjunt fluix de component sud.
Pel que fa a diumenge, destacam aquest passadís de vent del nord-est, un passadís de gregal que bufarà moderat, principalment al nord de Mallorca i també al nord de Menorca, i això provocarà una certa alteració marítima amb més àrees de maror. En canvi, la resta no ho notaríem tant i les temperatures baixarien de manera més clara en aquestes bandes exposades al vent del nord-est. Per tant, sobretot, meitat nord de Mallorca, que és allà on demà farà més calor, i també punts de Menorca. Migjorn i ponent de Mallorca i Pitiuses quedaria més o manco amb les mateixes temperatures entre els 33 i els 35. Ja pel que fa a l'avanç de previsió, ja destacam aquesta nova pujada de les temperatures ja sense treves i sense parèntesi de dilluns en avant. Per tant, temperatures que decididament anirien a l'alça, amb pols en suspensió, també en qualque interval de núvol prim, temperatures que segurament convidarien a tornar en aquestes nits tòrrides, en alguns casos, a punts litoral, i també a temperatures màximes per damunt dels 40, això preferentment a punts d'interior de Mallorca. Per tant, ja ho veus, venen hores càlides, venen hores d'estiu de ple, i veurem si també de rècord, en vista a la setmana que ve. De moment ho deixem aquí. Bon cap de setmana a tots.